parlarem de l'eriçó. L'eriçó no és pas un rosegador, és de la família dels insectívors, per tant està més emparentat amb les musaranyes i amb els talps i més llunyanament amb els carnívors que no pas amb els ratolins. Al nostre país tenim dues espècies d'eriçó. Tenim l'eriçó europeu, que viu a gairebé tot el país i que habita normalment a zones semiagrícoles, semiurbanes, amb jardins, amb boscos petits, no pas a la muntanya, sinó bastant a prop de l'home. I d'altra banda tenim l'eriçó africà, que viu només a la franja litoral i que té bastant preferència per als hàbitats oberts, tipus sistemes dunars, aiguamolls i zones així amb bastanta vegetació herbàcia i amb unes temperatures força càlides. No és un animal ràpid, tampoc és un animal ferotge. La seva única defensa és fer una pilota i tensar les seves punxes per tal de que el depredador de torn no se'l pugui empassar i es faci mal a la boca. El problema és que quan l'eriçó troba una altra mena de perill modern, com ara un cotxe que està a punt d'atropellar-lo, doncs fa la mateixa tècnica. No corre, no fuig, no lluita. Només es fa bola i per aquesta raó i també per el seu hàbitat preferit, que sempre és bastant a prop de l'home, doncs és molt comú trobar eriçons atropellats. Són molt útils per l'agricultura, ja que són uns grans reguladors de les poblacions d'invertebrats. Ells es passen tota la nit caçant tota mena de cuques, escarabats, llombrius i altres insectes i d'aquesta manera contribueixen moltíssim a l'equilibri de l'ecosistema i, d'altra banda, a la producció agrícola. Per tant, és molt bo que tingueu eriçons a les vostres finques. A atraure l'eriçó a la vostra finca o al vostre jardí, us recomanem que construïu un refugi per a eriçons. Un refugi per a eriçons és una construcció molt senzilla. Pot ser un simple munt de fullaraca, pot ser una pila de fustes, de llenyes o una pila de rocs. Ell necessita una petita càmera subterrània o semisubterrània d'uns 30 o 40 centímetres de diàmetre amb una entrada que tingui uns 15 centímetres de diàmetre. No necessita res més. Després, ell passarà durant tots els dies, durant el dia allà dintre amagat i a la nit és quan surt a caçar per dintre del vostre jardí.